l'auca del pont del diable. Hi havia una vegada una àvia que era molt sàvia. Cada dia travessava un pont per arribar a la font. Un dia el riu es va desbordar i l'àvia no va poder passar. Un senyor que passava per allà la va voler ajudar. L'àvia va desconfiar, però amb atenció va escoltar. Jo faré un pont de pedra fort a canvi d'un acord. Així. El primer ser viu que passi pel pont demà serà el preu que m'has de pagar. La vella el tracte va acceptar per poder el riu travessar. L'endemà la vella va arribar i un gat va fer creuar.